Els molins hidràulics, i entre aquests els fariners, van bastir, durant anys, les lleres de bona part dels rius i rieres de Catalunya. Aquests molins apareixien documentats des del segle IX, però la principal època d'expansió dels molins fariners té lloc principalment a partir del segle XI, afavorint també l'expansió demogràfica i econòmica de la Catalunya de l'època. La principal funció dels molins era la mòlta dels cereals, com el blat, l'ordi o fins i tot el blat de moro o la civada, amb un sol objectiu, fer farina. I és que durant molts anys la farina, i per tant el pa, han estat elements fonamentals en la nostra alimentació. Avui dia, de la majoria d'aquests molins, només en queda el record i, amb sort, 4 parets. I els pocs que han sobreviscut al pas del temps són d'èpoques més contemporànies, del segle XVII i XVIII. Un d'aquests, un dels més ben conservats, el trobem al Lluçanès. És el Molí de Puigoriol. Aquí estem al Molí de Puigoriol, que amb la força de l'aigua, al seu temps es molia farina pel forner, amb blat, i farinada pels animals, ordi i blat de moro, mitjançant la força de l'aigua. Aquí tot arribant, vostès han vist que hi ha una resclosa que acompanya l'aigua cap a la bassa, i la bassa, al final de la bassa, fa anar el rodet, que ve a ser una turbina, que fa rodar un mecanisme que fa rodar tot el molí. Jo em dic Antoni Soler Bertran, l'últim moliner. El moliner era el pare, però jo era l'ajudant. Aquí la família va venir a primers de segle, a primers del 1900. Van trobar el molí muntat tal com està ara, actualment. Anteriorment havia estat muntat a la part de sota del que està ara de diferents maneres. Però al final del 1800 o així el van decidir pujar al sostre de dalt. I tal com està ara actualment. Aquí comença la visita del Molí de Puigoriol, el molí fariner. El Molí de Puigoriol és un molí fariner d'aigua, com tants d'altres que hi havia al Lluçanès i a Catalunya. Aquests molins aprofitaven la força de l'aigua dels recs o basses que tenien al costat. A través d'un canal es recollia l'aigua de la riera del Lluçanès o la Lluçanesa, com es coneix popularment, fins a la bassa situada al costat de la casa. En un clima com el nostre, amb els recs i les rieres de cabal poc regular, aquesta acumulació d'aigua era imprescindible per assegurar que el molí pogués funcionar gairebé sempre, especialment quan la pluja escassejava. A tota bassa també hi havia un sobreeixidor perquè l'aigua pogués tornar a la riera quan el molí no estava en funcionament. La força de l'aigua era el que feia anar les moles que molien el gra, fos blat, civada, ordi o blat de moro. Aquesta mola prové probablement de la pedrera del castell de Lluçà. És una sola peça sencera i es troba en molt bon estat de conservació. Encara s'hi poden observar totes les regates, els socs que podem veure a la pedra i per on s'escolava el blat ja molt. Aquestes altres moles són com les que hi ha dins els riscles on es molinava el gra. Els riscles són les peces de fusta que, unides fins a formar un cercle, servien de caixa per les moles del molí fariner per evitar que s'escampés la farina. Amb aquestes es molinava el blat de forner, més fi. Eren vingudes de França i estaven formades per peces de pedres que arribaven separades i s'havien d'unir amb l'ajuda d'un cèrcol de ferro i amb ciment entre elles. En aquestes dues podem veure les regates més gastades a causa del seu ús. Amb el pas del temps i amb l'ús de les moles es desgastaven i es feien petites. En aquest molí també hi havia una mola per escairar el blat, que estava ubicada al pis inferior del molí, però ja fa molts anys que va deixar de funcionar, molts més anys que les altres. La gent, quan arribava al molí, hi deixava els sacs de gra perquè el moliner fes la seva farina. Cal tenir en compte que antigament la majoria de cases tenien el seu petit forn i es feien el seu pa. Per això, tothom havia de buscar un molí on fer la seva farina. Cada pagès portava el seu blat al molí, sovint sobre un animal, ja que, la majoria de molins, l'accés amb carros o carreteres era complicat. Normalment s'anava al molí un cop per setmana i s'hi deixava un sac per moldre i s'agafava el sac de farina de la setmana anterior.
A vegades, però, s'esperaven fins que el sac que havien portat estigués molt, per això era important arribar al primer, per allò d'arribar i moldre. El moliner gra es tirava dins les tremuges i a través del canalot entrava dins del riscle on hi havien les dues moles. La mola inferior era fixa, la sotana, i a mesura que la mola superior anava girant, la volandera, el gra es convertia en farina que queia al fariner, la caixa on es guardava la farina. Sovint, als molins hi havia dos jocs de moles, com en aquest. Amb el joc de l'esquerra s'hi molia la farina pel forner i només hi entrava blat. Les moles de la dreta eren per a altres cereals, com l'ordi, la civada o el blat de moro, que servien per alimentar els animals. Amb l'ús, les moles es gastaven i calia refer les regates, els solcs per on s'escolava la farina. Aquest procés es feia 1 o 2 cops l'any depenent de la quantitat de gra que es molia. Amb l'ajuda de la cabra o grua, s'aixecava la mola de sobre i es repicaven les regates. Les eines utilitzades eren l'escoda, el tallant i la buixarda. En aquest molí es molien entre uns 200 o 300 quilograms de gra al dia. Si era de blat, se'n feia menys quantitat perquè havia de ser més fi i, per tant, moldre's més estona. A principis del segle XX es va posar de moda el pa blanc, així que la farina que sortia de les moles s'havia de pujar fins al pis de dalt on es gravellava per treure'n les impureses. Fins llavors, el pa era morè. Pel que fa al menjar dels animals, al principi es recollia la farina de dins el fariner, caixa on s'acumulava la farina, i s'omplien els sacs a pelades. Més endavant, i per fer-ho tot més pràctic, es va instal·lar un elevador de catúfols. Amb aquest sistema, la farina molta baixava per un tub i tornava a pujar amb l'ajuda d'uns catúfols o recipients cap al pis de dalt. Quan aquests hi arribaven, directament abocaven el seu contingut dins els sacs, facilitant un xic la feina al moliner. La farina podia ser més o menys fina, depenent de la distància que hi havia entre les dues moles. Per ajuntar-les o separar-les s'utilitzava el volant, que feia pujar o baixar la volandera. Com ja hem dit, hi havia 2 jocs de moles, però mai podien funcionar els 2 alhora perquè l'aigua no tenia prou força. Per canviar d'un joc a l'altre es feia a través d'aquesta palanca. Cada joc tenia la seva i les moles que estaven en funcionament tenien la palanca alçada. A més, la quantitat de gra que es molia al molí tampoc era mai la mateixa, ja que també depenia de la força de l'aigua. Els pagesos, bons previsors, tenien farina guardada a casa per si venia una època de sequera, ja que llavors no es podia moldre tan sovint ni tanta estona. Com més aigua hi havia, més força tenia aquesta a l'hora de baixar, per tant, més gra es podia moldre. La quantitat de gra que entrava a la mola es regulava a través del canalot. Amb la força de l'aigua, no només es molinava el gra, sinó que, a través d'un sistema de politges, també es feien funcionar tota mena de mecanismes com, per exemple, la màquina d'engronar, la llímpia per netejar el blat i una dinamo per fer llum. Aquesta dinamo estava connectada a unes bateries que emmagatzemaven energia per fer anar a la casa uns 8 dies aproximadament, tenint en compte que abans, a les cases, no hi havia ni tants llums, ni tants electrodomèstics, ni tants aparells que necessitessin carregar les bateries diàriament. Per començar tot aquest procés només cal una cosa, obrir l'aigua. Per posar en funcionament el molí, estirem el pany que obre la comporta que deixa entrar l'aigua. Amb la pressió es mou el rodet que fa girar tot l'engranatge i fa que totes les parts entrin en funcionament. Amb el pas dels anys, molins i moliners han anat desapareixent. La indústria i les innovacions tecnològiques han deixat aquest ofici, com molts d'altres, a la corda fluixa, a punt de pedres en l'oblit. El que no podem perdre, però, és la memòria i les ensenyances que ens deixen, d'uns temps on res era tan fàcil ni a l'abast, d'un temps on més valia col·laborar que no anar cadascú a la seva, d'un temps on l'aigua se sabia imprescindible i no es malgastava, tota retornava, neta al riu. L'aigua és vida.